Señor Fabra, ¿li molesta que Esquerra Unida porta als tribunals escassos de presunta corrupció i opacitat? Sap vostè per què està imputada doblement l'alcaldessa d'Alacant? Per denúncies d'Esquerra Unida. Sap vostè qui ha denunciat la màfia de les residències de Cotino? Este grup parlamentari. Sap vostè per què s'està investigant judicialment a Rafael Blasco per la trama en sanitat i a Sergio Blasco per la trama en sanitat, senyor Llombart? Per denúncies d'este grup parlamentari. Sap vostè qui ha denunciat Balmor a la Fiscalia Anticorrupció? El cas de rescat dels amics de Camps, d'Aspar, de Roig, el cas pel qual vostè pot acabar imputat. Senyor Fabra, en Balmo què? Susto o muerte?